Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Com te diu? Jo em dic Marc Garcia i soc membre de la comissió organitzadora de la consulta, el referèndum sobre la independència de Catalunya aquí a la Vall de Boí. On som aquí? A la Vall de Boí. Explica'ns què és la Vall de Boí. Sí, som a la Vall de Boí, és un municipi petit de muntanya del Pirineu de Lleida, amb una població d'uns 1.000 habitants, on també ens han volgut afegir a la consulta popular sobre la independència que s'ha fet avui a 167 municipis més de tot Catalunya. I per què són els joves d'aquella vall que han decidit de fer aquella consulta i pas els grans? Normalment la gent jove sí que tenim més iniciativa, som més els que ens movem per aquestes qüestions. No vol dir que la gent gran no estigui sensibilitzada, però és la gent jove normalment els que sempre han de tirar endavant una mica per fer que tota la resta de la gent vingui al darrere a col·laborar. Aquí hem vist el deployament, aquí la resulta, coneixem la resulta de Vall de Boí, és forçadament positiu pel sí, però hi ha també de no, hi ha dus no, i hi ha també d'abstenció. Qual és el percentatge exacte de participació? La participació aquí a la Vall de Boí ha sigut del 29%, quasi bé el 30%, i el resultat del sí ha sigut molt a favor, amb un 93% dels vots a favor. I això haurà una conseqüència localment per les futures eleccions? Hi haurà des joves que decidiran de se presentar a les eleccions o pas? No crec que no tingui cap relació, però almenys és una consulta que no és a nivell local només d'aquest municipi, sinó que se'n treurà unes dades a nivell nacional de tot Catalunya, o sigui que haurem d'esperar a veure les dades a nivell global quines seran. Esperem que siguin del mateix sentit que les que han sigut aquí a la Vall de Boí. Hier, le journal parisenc et centraliste français Le Monde parlava del mal catalan. Alors, le mal catalan aquí és en face d'eux, és jove. Donc, és una marxanta novel·la per París. Hi ha un mal català jove. És que un mal català. Mais est-ce que penses que la pensada francesa o la pensada de Madrid sur aquella consulta és una pensada que té en compte de les realitats o pas? No té en compte la realitat, ni molt menys, al revés. A vegades se li dona la importància pel fet per lo que pugui arribar a molestar a l'altra gent, i ens han donat compte que a nivell de l'estat espanyol, i suposo que a nivell de l'estat francès també, se li ha volgut treure molta importància i se li ha volgut treure crèdit i serietat a aquesta consulta que estem fent i que han fet amb el màxim rigor possible. Per tant, d'alguna manera veiem que sí que li han donat la importància que realment té. I a nivell internacional hi ha un resum que és importantíssim, i això us agrada, m'imagino. I tant que sí, tant que sí. Avui ha sortit publicat que hi havia més de 30 observadors internacionals que han vetllat pel fet de que la consulta hagi sigut amb les màximes garanties de seguretat i de rigor i de fiabilitat, i fins i tot un observador del Quebec ha dit que tot el procés i tot el protocol que s'ha seguit era perfecte, era amb el màxim rigor que es podia fer. El 13 de setembre hi ha hagut referèndum. El 13 de desembre, donc 166 municipalitats aquí del Principat de Catalunya. La pròxima data, que és el mes de febrer, 28 de febrer, aquí hi haurà d'altres vilatges o viles en de fora del Principat de Catalunya o pas? S'està parlant del País Valencià i de les Illes Balears, on ja hi han sortit plataformes per també fer consulta sobre... Ja ens ha ampliat la consulta no només al Principat de Catalunya, sinó tot el que anomenem els països catalans, incloent País Valencià i les Illes Balears. I el 25 d'abril serà la tercera tongada de municipis i se parla que segurament seran 200 més dels que ja han votat ara. O sigui, ara estem parlant pràcticament de 400 municipis de tot Catalunya que votaran d'aquí fins al 25 d'abril. I per final, aquella consultació popular és una crida als parlamentaris del Parlament de Catalunya per fer una consulta oficial i per demandar un referèndum per tot Catalunya, per demandar la independència de Catalunya. Efectivament, el que demanem ara és que aquesta consulta que ha tingut tant èxit i és menys important el sentit positiu o negatiu, sinó l'èxit de participació i de la gent que s'ha mogut per organitzar-la, demanem això, que la següent sigui vinculant i sigui organitzada de manera oficial pel Parlament de Catalunya i puguem així, el vot aquest que han fet, que és molt més simbòlic que una altra cosa, pugui ser real i tingui el seu valor. I jo les tiro fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar.